Proposta de luxe. Aquest diumenge a l'església de Sant Domingo de Pollença s'estrena Noret d'una, el primer musical basat en un text de Miquel Costa i Llobera. Per primera vegada, un text de Costa i Llobera es converteix en musical. Noret d'una pren cos i veu damunt l'escenari. Les cançons hi són perquè el personatge necessita cantar, és a dir, no sap expressar-se d'una altra manera que no sigui cantant. El meu cor no t'oblida. És una lectura contemporània de la Deixa del geni grec, un clàssic amb temes encara vigents. Se tracta de centrada a un territori de persones de fora i de fins a quin punt això està bé o malament, la població autòctona se defensa o els ha de rebre amb braços oberts. El projecte començà com un joc entre un pare i un fill. Horrors que no puc descriure. Onofre i Magí Garcia han adaptat i musicat el text durant anys, fins convertir-lo en un musical complet. Som uns enamorats del símbol que suposa Noret d'una, al final és patrimoni balear, és patrimoni de tots. Hem begut molt de la música d'arrel, però també cercam un llenguatge transversal. De moment, Noret d'una se representarà als convents de Sant Domingo d'Inca i Pollença. I utilitzarem els recursos que l'església mos dona. Tenim un altar, tenim escalons, tenim la capella major. L'estrena serà aquest diumenge a Pollença, una ocasió per redescobrir la Noret d'una més rebel i humana, amb una mirada nova. Poques setmanes abans de tancar l'any Llompart s'han publicat els 2 primers volums de les seves obres completes. Llompart no va